Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Som a l'estiu, som a les portes de les Santes, de fet hi ha alguns actes ja estan començant a posar-se en marxa i ens interessa saber quin temps ens acompanyarà, no només durant les Santes, evidentment, sinó durant moltes festes majors que tenen lloc durant aquests mesos, especialment el mes d'agost, quin temps tindrem, si hem d'anar a viatjar, tot això, qui ho sap, és el meteoròleg del Consell Comarcal del Maresme, en Quim Serra, que avui ens acompanya al nostre espai. Quim, molt bon dia, benvingut. Què tal, bon dia. Escolta'm, aquí hi ha diverses coses, eh? Una és la previsió i l'altra és la sensació que tenim que, escolta'm, ja estem bé, no? Tot això del canvi climàtic ja, i la sequera... No fa tanta calor, a més els embassaments, els pantans, sembla que estan recuperant bona part del seu cabal. Per tant, tranquil·litat absoluta, no? O ens equivoquem? Ens equivoquem. Si ens pensem que aquest miratge que tenim és la solució d'alguna cosa, la veritat és que estem molt, molt equivocats. Sí que és cert que si comparem la situació que tenim ara mateix amb la que teníem al febrer, la situació ha canviat radicalment pel que fa a reserves d'aigua. Però compte, estem parlant que els embassaments ara mateix estan al voltant d'un 40%. No estan ni tan sols a la meitat de la seva capacitat. I ja veurem què passarà aquesta tardor. De moment portem 2 anys amb tardors completament seques, sense tenir l'estació pròpia de pluja que hauríem de tenir. I ja veurem si això, que aquest és una de les projeccions climàtiques que hi havia per la zona mediterrània, deia això, no? Que acabaríem tenint una sola temporada de pluges i tota la resta de l'any de sequera o de precipitacions per sota de la mitjana. Si això s'acaba confirmant, que ho anirem veient els pròxims anys, encara hi ha pocs anys de dades amb aquest context actual que tenim de canvi climàtic realment contundent, doncs tenim un problema. Francament, perquè abans deies, ostres, no ha plogut a la primavera. Bueno, cap problema, ja plourà a la tardor. Ara no. Ara o plou a la primavera o no plou. Per tant, insisteixo, ja veurem com va aquesta tardor, però sí, la veritat és que... Clar, dius, els embassaments no els tenim pas bé, estem al 40%. Clar, quan ho dius així, amb el 40% no estem ni a la meitat, clar, és molt clarificador. Però quan veiem les imatges, imaginem l'embassament de Sau, per exemple, no? Hem estat uns mesos que la gent hi anava a fer-se fotografies passejant, es veien, no només l'església es podia visitar tranquil·lament a peu, sinó que hi ha altres edificacions que afloraven, que ja es podien veure també, per tant, pràcticament no hi havia aigua. I ara ja ens estan ensenyant les imatges i veiem com hi ha un bon tou d'aigua, no? I això ens pensem que és que ja està, ja ens hem recuperat, no? Clar. El cas és que hem tingut una primavera fantàstica, una primavera de llibre, una primavera plujosa, que és com d'altra banda hauria de ser, i això ha permès que ja no només els embassaments, sinó que els boscos hagin canviat radicalment de fesomia, d'aspecte. Llavors, però això ja veurem si realment és un miratge, que ens temem que sí, o realment hem tingut un daltabaix, una sequera, com n'hi ha hagut moltes d'altres al llarg de la història, i ara anem a un període de recuperació. Però encara no es pot afirmar realment si estem en un punt o en un altre. Clar, estem en aquest procés de canvi climàtic, no? Que precisament deu ser això el que fa difícil de pronosticar, no? En èpoques de canvi encara no s'ha estabilitzat res, venim d'una situació anterior, anem cap a una altra, pel camí hem d'anar veient què va passant, no? Aquí, amb el tema del canvi climàtic, el que passa, a més, és que realment, segons amb què comparem, amb quina època o amb quin interval temporal comparem les temperatures que tenim hores aquests últims anys, realment el canvi és molt espectacular. De fet, quan va començar la revolució industrial, que és quan se suposa que van començar realment les emissions més importants de gasos d'efecte hivernacle, teníem unes temperatures que no tenien absolutament a veure, res a veure amb les que tenim ara. Però estem parlant de que potser hi hauria una diferència de 4 o 5 graus de mitjana. Què passa? Que quan nosaltres ara estem dient tenim una temperatura un grau
1,2 per sobre de la mitjana, però és que ens estem basant en la mitjana de l'any 1990 fins al 2020, que ja hi havia un canvi climàtic evident. Per tant, queda com esmorteït, queda com maquillat, no? Aquest augment de la temperatura seria, si ho comparem amb temperatures dels anys 80, dels anys 70, del segle passat, o del segle XIX, la diferència seria realment, vamos, catastròfica, seria molt més important. Mira, avui parlava amb un noi que ha vingut de vacances de Costa Rica i allà estan realment espantats amb tot això, el canvi climàtic, perquè els hi està desapareixent l'època plujosa. A més, abans hi plovia més i, per tant, la terra estava com més subjecta, que això també ho veiem aquí al Maresme, quan hi ha diversos dies de pluja, la terra està més subjectada. Quan la sequera és tan extrema, la terra es va com desfent, ja no se subjecta, a part de que les arrels dels arbres i de la vegetació doncs, també té el seu efecte, no? I estan comprovant que ara, quan plou, els hi plou uns aiguats impressionants i això provoca esllavissades. Pobles enterrats, morts, etcètera, etcètera. El que abans tenien en allà boscos humits, ara són boscos normals. I els boscos que eren abans normals, ara s'han eixugat completament. Clar, i per tant, com que no saben cap on, perquè ells viuen del turisme, bàsicament, llavors, com que no saben cap on estan en tot això, tot i que ja es veu, estan realment molt preocupats. I tornant aquí a casa nostra, doncs tenim exactament la mateixa situació. O sigui, sense aigua no hi ha vida. I, per tant, l'aigua, aquest seria un dels aspectes més importants, però és que les onades de calor, que cada cop són més potents, doncs també juguen un paper molt important. Ara nosaltres estem en un període que resulta que el mes de juny, aquest mes de juny passat, que acabem de deixar fa 15 dies, a nivell global, a nivell de tot el món, ha estat 0,7 graus de temperatura per sobre de la mitjana, a nivell de tot el món. A nivell d'Europa, 1,6 graus per sobre de la mitjana. Doncs aquí al Maresme hem tingut 7 dècimes per sota de la mitjana. O sigui, hem tingut un mes de juny més fresc del que seria normal. També una mica més plujós. No molt, però sí una mica més plujós. De mitjana cauen uns 40 litres i n'hem tingut de mitjana aquí al Maresme uns 46. Per tant, val? Però això és un miratge, perquè ara avui tenim entrada càlida, demà i demà passat les temperatures pujaran molt. Vull dir que al final... D'aquí aquesta sensació errònia, no? Clar, aquí sí que tenim la sensació de que bueno, portem des del mes de març amb unes temperatures o iguals o lleugerament per sota la mitjana i això dius, ostres, que bé, no? I es nota, amb molts dies de pluja, que ha anat fent i tal, però la realitat global és molt diferent aquesta que estem tenint ara. De fet, ja, a veure, ens hem de començar a acostumar a que hi poden haver fenòmens meteorològics imprevistos, és a dir, que ara no hi ha una normalitat en uns mesos que ha de fer pluges, altres que no ha de ploure, amb unes temperatures que són les habituals de cada... Ara no, ara els fenòmens ens podem trobar de tant en tant en situacions imprevistes que no podem preveure. Els fenòmens seran cada cop... Són. Ho estem veient, cada cop més extrems. El dia 1 de juny, a Arenys de Mar, en 5 minuts van caure 12 litres per metre quadrat. Això no ho havíem registrat encara. Havíem registrat 9 l'any 2019, si no recordo, 2012, amb una tempesta que hi va haver a Ursavinyà. Per sort només va quedar allà a la serralada, no va arribar fins a la costa, es va quedar allà, de 9 litres en 5 minuts, que és una barbaritat. Clar, estem parlant ja de 12. Cada cop es van... Les intensitats cada cop són més altes i això fa que els fenòmens cada cop siguin més extrems. No hem d'oblidar que tots els cobriments de rieres que s'han fet aquí al Maresme estan basats en càlculs hidrològics de dades fins als anys 80, a principis dels 90. La realitat climàtica que tenim ara no té res a veure amb aquella. Per tant, ja veurem què passa amb tot això. Després hi ha el tema de la calor, no? Que, vull dir, és evident, sobretot les temperatures nocturnes s'han incrementat molt, fins al punt que ara resulta que no només hem d'alertar quan la temperatura màxima superi doncs, un determinat llindar, aquí a Mataró penso que són 33,9 graus, es considera alerta meteorològica per calor, aquí a la ciutat de Mataró, sinó que també hem d'alertar quan les temperatures nocturnes puguin superar els 27 graus. Ostres, què està passant?
Clar, aquí hi ha diverses coses. Primera, el tema de les rieres que comentaves, la cobertura de les rieres, que no, clar, han resultat un benefici per la ciutadania, perquè evitaves el perill de que la riera baixés i s'emportés els cotxes i a vegades també alguna persona, per tant, una aparent tranquil·litat. Però clar, dius, està fet amb les mitjanes que teníem d'aigua dels anys 80-90. Tot això ha canviat. Què vol dir? Que les rieres, hi haurà un moment en què potser seran incapaces d'absorbir tota aquesta quantitat d'aigua que pot arribar a caure? Ho hem vist. El 10 de juny vam veure Arenys de Mar. Uh-huh. Després de molts anys sense tenir cap problema, al final l'han acabat tenint. Hem vist imatges realment molt espectaculars. També hem de dir que, clar, o sigui, a curt termini, el cobriment de les rieres podria ser una solució. Ja veurem què passa a llarg plaç. I beneficiós, en general, sí, però al final el que estem fent és tapar un problema. Estem posant un pedaç a un problema existent, i és que la riera és un carrer principal d'un poble, del que sigui. Això passa a pràcticament tots els pobles del Maresme. Per tant, estem amagant que això existeix. Mm-hmm. Les generacions futures no seran conscients de que allò és un curs d'aigua natural i que, per tant, tard o d'hora tornem a tenir això. Després hi ha un altre problema, l'aportació de sorra a les platges. Ara resulta que ve una situació de Garbí, s'emporta a la platja de Sant Simó, desapareix literalment la sorra de la platja de Sant Simó i ens posem les mans al cap. Però quantes vegades s'havia dit que si no hi havia aportació natural de sorra a les platges, això passaria? I ara ho estem veient. O sigui que beneficiós a curt termini i depèn com ho mirem. Però a llarg plaç ja ho veurem. Clar, perquè el cobriment de les rieres també evita l'aportació normal de sorres a la platja? D'una part sí, entre altres coses, perquè alguns d'aquests cobriments contemplen unes zones on la sorra quedi acumulada perquè no taponi, no? Perquè no faci de tap en el conducte principal. I, per tant, tota aquesta sorra queda retinguda i no arriba al mar. Quan abans, sempre que hi havia una tempesta, o gairebé sempre, veies aquella típica taca dintre el mar de color marronós, que era la sorra, no? La quantitat de sediment que arribava de les rieres cap al mar. Això, bueno, ara ho hem tornat a veure. El 10 de juny vam veure Arenys de Mar, però feia molts anys que no es veia. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Després hi ha un altre element. Parlaves de Costa Rica, que viuen del turisme, i estan molt preocupats per... a part dels danys personals, humans i materials que puguin provocar el canvi climàtic, és el fet de que això fa minvar també el turisme. En el cas de Catalunya, que vivim també en bona part del turisme, i el Maresme en seria un exemple, sobretot l'Alt Maresme, pot fer aquest canvi climàtic que canviï la destinació de molts turistes? Ho deia perquè l'altre dia veia una notícia que deia que s'està posant molt de moda ara anar cap als països nòrdics, precisament per això, per la temperatura. El problema és aquest. Si al final les temperatures són tan extremes que pràcticament no pots fer res a l'aire lliure, a part de la incomoditat, no? de poder dormir, també depèn. En principi estem molt preparats, hi ha aire condicionat a tots els hotels, vull dir que en principi està tot molt preparat, amb el cost mediambiental que això implica, però és igual. Està tot preparat i ara que farem desaladores per tenir més aigua i tot el que calgui. Però al final la gent, no sé, a mi com que no m'agrada la calor i com jo, molta gent, una persona que vingui d'Alemanya es troba la calor que fa aquí, la calor que tenim actualment. Si d'aquí 10 anys a Mataró es converteixen en freqüents temperatures màximes a l'estiu de 35 graus o fregant els 40, que és el que previsiblement acabarà passant si no fem alguna cosa, qui voldrà venir aquí? Si ells també tenen platges i amb unes temperatures molt més agradables. Si no fem alguna cosa, podem fer alguna cosa? Bueno, és molt complicat, perquè la cosa no és que jo o tu o un poble faci una cosa. S'ha de fer a nivell global. I això és... Bueno, ja ho hem vist contínuament, no ho estem veient. No hi ha cap voluntat de fer cap canvi realment dràstic. I després també ho hem comentat moltes vegades. El canvi climàtic és com... No és com un cotxe. Un cotxe el pots frenar amb una certa rapidesa, no? Amb una certa
El canvi climàtic és com un transatlàntic que va sobre un fluid i tu el pots frenar, però la inèrcia que porta, segons la velocitat que tingui, evidentment, la inèrcia que porta et costarà molt revertir, frenar-lo, revertir els motors i revertir la velocitat i, per tant, arribar-lo a frenar. Pues el canvi climàtic és el mateix. Encara que avui, dia 18 de juliol del 2024, tots els països del món diguessin s'han acabat les emissions de gasos d'efecte hivernacle, estaríem encara uns anys patint els seus efectes, uns quants anys, 20, 30, per la inèrcia aquesta acumulada. Clar, perquè això està demostrat ja, eh? No s'ha de posar en qüestió que els efectes dels gasos provoquen aquest canvi climàtic. Això està claríssim. Ho dic perquè, clar, hi ha versions negacionistes que diuen no, escolti'm, això cíclicament hi ha canvis, la naturalesa és així, tot plegat, no? Són dues coses diferents. Jo he llegit realment articles negacionistes en aquest cas que, bueno, et poses les mans al cap perquè, a més, no diuen la veritat, perquè afirmar que ja hi havia hagut altres èpoques de la història en què la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera era més alta que la que tenim actualment, això no és veritat. Això és mentida. Però, en canvi, ho posen, es queden tan amples i la gent s'ho creu. I llavors, com que també hi ha aquesta... Socialment també hi ha aquest... No? És que sempre s'estan enganyant, és que tot és mentida, és que... Com que hi ha aquesta sensació, doncs venen els espavilats que s'aprofiten d'això, però la realitat és que fa 10 anys vam superar les 400 parts per milió de diòxid de carboni a l'atmosfera i que es va incrementant cada any. I que dels registres que hi ha, no hi ha un... A excepció de llocs concrets, que hi va haver algun cataclisme concret, no sé, algun volcà, per exemple, que esclatés, i això impliqués momentàniament un increment puntual del diòxid de carboni, amb tot el que implicava extinció d'espècies, etcètera, etcètera. Vull dir que, al final, és això el que volem, una extinció d'espècies, perquè al final és cap on estem anant. El que passa és que durant la pandèmia, per exemple, no, els cotxes no sortien, no circulaven, els avions no volaven, els transatlàntics tampoc navegaven, i de cop i volta doncs, recuperàvem una atmosfera que inversemblant, que feia anys segurament que ningú recordava. Clar, això ara suposarà un canvi de paradigma, anem après... Els avions tornen a volar com sempre, la gent es desplaça amunt i avall. Això és com el teletreball. Uh-huh. El teletreball a les empreses és el mateix. Quan va venir la pandèmia, com que no tenien cap altre remei, vinga, tot el teletreball i les notícies eren això, exacte. És un canvi de paradigma, ara tot a partir d'aquí, és com fer un reset, no? I ara tot anirà la mar de bé, a la que han pogut, tothom cap a l'altre cop, amb cotxe, sense cotxe, com sigui, és igual. Hem tornat al que hi havia abans de la pandèmia. Més o menys, i... Sí, i els cotxes elèctrics, per exemple, no els veuen tant com... ni molt menys, no? No, però també és normal. Uh-huh. Quants punts de recàrrega hi ha? És que, clar... No, i el preu. Uh-huh. I el preu, però sobretot la capacitat dels punts de recàrrega que tenim, oficials, eh? No parlo de que tu, avui en dia, més o menys a qualsevol supermercat, una mica gran, que té pàrquing, doncs té un punt... com a mínim un punt de recàrrega de cotxes elèctrics. Pots estar fent la compra, tens el cotxe carregat, amb mitja horeta la majoria d'ells ja et carreguen 80% de bateria, doncs, escolta, fantàstic. Però a banda del preu, perquè els cotxes de combustió interna no són molt més barats, tampoc. Vull dir que, clar, ja aquí s'ha de valorar tot, però, clar, l'argument quin és? Bueno, però jo aquest, em trobaré una benzinera d'aquí 400 quilòmetres i, per tant, carregaré, pum-pum, en 5 minuts, pum-pum, tot ple i s'acabó. Amb un cotxe elèctric, clar, és un canvi de paradigma al final, és una revolució, no? Llavors, bueno. Escolta, abans parlaves de dessaladores. Quan van començar amb tot això de la sequera, fins i tot hi havia sectors hotelers, l'Alt Maresme, per exemple, que deia, escolti'm, doncs, llogarem o comprarem dessaladores mòbils per tal de garantir que hi haurà aigua a les piscines, que hi haurà aigua a les dutxes i totes aquestes coses. Ara, amb allò que dèiem abans també d'aquest miratge, de que com que ara plou, les temperatures són tan altes, els pantans els veiem que van pujant de nivell, tot i que estan, com dius, no arriben ni a la meitat. Però
hi ha aquesta sensació òptica. Ens hem d'oblidar també, o ens comencem a oblidar de les desaladores? Són necessàries, no són necessàries? No, a veure, jo no entraré a valorar, perquè no sóc expert, en si són o no són necessàries. El que sí que és cert és que sé que ja les administracions s'han posat fil a l'agulla després d'aquesta situació d'emergència que hem viscut, i que, per tant, les que estan projectades es faran. Tot apunta cap aquí, s'acabaran fent. La desaladora, al final, no deixa de ser una instal·lació industrial que consumeix molta electricitat i que genera un residu que se n'ha de fer alguna cosa. La sal aquesta que surt de l'aigua se n'ha de fer alguna cosa. Però, al final, no hi ha cap activitat humana que sigui totalment neutra. Per molt que ens ho vulguin vendre, realment no hi ha cap activitat humana que sigui completament neutra, que no tingui cap efecte sobre el medi. Per tant, doncs, de lo malo, lo mejor, no? Escolta'm, Quim, hi ha molta gent que ens està escoltant ara mateix i que està dient, molt bé, això que esteu comentant, però jo necessito saber quin temps em farà. És a dir, perquè venen vacances, hi ha molta gent, aquests són els mesos tradicionals de vacances, el juliol, meitats de juliol, i fins a meitats d'agost i finals d'agost també. I clar, quin temps ens espera, quines santes tindrem, quin agost tindrem en general, i si hi ha algun canvi així a curt termini a la vista. Doncs a curt termini n'hi ha un que ens ha sorprès molt. De fet, abans ho comentàvem a micro tancat, si ahir m'haguessis preguntat el temps per aquest cap de setmana, t'hagués dit dissabte molta calor i diumenge menys. Farà calor, però no tanta, i per tant respirarem millor. Ara, el que t'he de dir és dissabte farà molta calor i diumenge tenim un canvi de temps que fa una setmana, fa dos dies, ahir mateix no esperàvem, i que sembla ens portarà tempestes fortes al matí de diumenge. Demà és divendres, i per tant demà, amb la crònica del matí, acabarem de perfilar-ho i de veure com va. Però si es manté els mapes d'avui, diumenge al matí tindrem tempestes molt fortes, d'aquelles que fan baixar rieres, per cert, aquí al Maresme. I després sembla que la setmana que ve, evidentment, la temperatura torna a pujar. No ens enganyem, estem en mitjans, gairebé ja a la recta final del mes de juliol, i ha de fer calor. El mes de juliol és estadísticament el mes més càlid de tot l'any. Per tant, ha de fer calor. Però sembla que la setmana que ve no serà especialment càlida, almenys en un primer moment. Farà calor, però una calor suportable. No serà la calor d'avui, demà o demà passat. I pel que fa a la festa major, les Santes, doncs ara per ara no es veu cap canvi que ens hagi de preocupar des del punt de vista de la pluja. No es veu cap canvi d'aquests. Tot i que, com bé dius, sí, el que diuen avui els mapes, clar, potser demà, clar, canvia. Sí, però la diferència és que, així com la situació que hi havia d'ahir per avui era un embussament d'aire fred que es desplaçava pel sud de França. Clar, és molt a prop nostre. Llavors, aquesta diferència de 300-400 quilòmetres es pot produir d'un dia per l'altre en els models. Quan t'estan donant una situació bàsicament anticiclònica, estable, i per tant amb cap embussament d'aire fred que previsiblement et pugui afectar, és difícil que això canviï. És difícil. No és impossible, però és molt, molt, molt difícil. Per tant, molt, molt hauria de canviar perquè tinguéssim pluja a les Santes. Oh, les Santes, però també hi ha moltes altres poblacions de la comarca que han fet o estan fent o faran aviat la seva festa major, no? I a l'agost, a més, n'hi ha moltes a Catalunya, sí, i a la comarca. Quin temps tindrem? Hi ha alguna manera la bola de vidre de les previsions per l'agost? Doncs, segons els mapes que vam veure fa 3 o 4 dies, ens donaven que el mes d'agost seria més plujós del normal. També continuaríem, per tant, una mica amb aquesta tendència. El mes de setembre, no? La primera meitat del mes de setembre, tot el contrari, sembla que serà molt eixut, tot i que després tornaríem a tenir episodis de pluja que empalmaríem ja amb l'octubre, el qual seria interessant, ja dic, sobretot per les reserves d'aigua, però l'agost donen que serà bastant plujós. Què vol dir això? Que estem a l'estiu,
probablement sí que hi pot haver algun dia amb tempesta durant el que és l'agost, però principalment es concentraran en zones de muntanya. Pirineu, com a molt prepirineu, serralada, prelitoral. Aquí a la costa sí que podem tenir un o dos dies més complicats, però la resta hauria de ser bastant, bastant tranquil. I amb temperatures altes, més aviat tirant cap amunt, probablement per sobre de la mitjana. Suposo que això que et demanem ara aquí públicament, a través de la tele i de la ràdio, t'ho demanen constantment també des dels ajuntaments, des de les entitats que han de convocar actes al carrer, no?, per les festes, no?, el Servei de Meteorologia del Meteomar i el Consell Comarcal i en Quim Serra, el telèfon deu bullir aquests dies. Depèn de la situació que hi hagi, si, bueno, per exemple, per Reis, quan hi ha situacions així que són molt generals, o puntuals, no? Quan Calella, sobretot, Alella, quan tenen Mataró, quan hi ha algun acte, a una setmana vista ja et truquen, escolta, o hi ha inclús algú que tres o quatre setmanes abans, escolta, que fem això el dia, quan s'aproximi ens podràs intentar perfilar la situació, i llavors una setmana abans ja es va perfilant i es va veient cap on va, no? Si no recordo malament, aquí Mataró, aquest, el dia de la dona, el cap de setmana, no, penso que no va caure en cap de setmana, però el cap de setmana següent feien uns actes un dissabte i hi havia previsió de pluja i es van poder cancel·lar amb temps. I vull dir que al final, bueno, és... Sí, sí, els municipis estan molt interessats. Clar, és un servei bàsic. Sí, qualsevol activitat que fem a l'aire lliure, el temps ens condiciona, això és evident. Quim, moltes gràcies per venir, per explicar-nos les previsions. I esperem que, vaja, que tot vagi bé, que no tinguem aiguats i aquestes coses que a vegades també, no dic, el Maresme és donat a aquestes situacions quan acaba l'estiu, no? L'entrada de la tardor. Sí, ara fa anys que no passa això, però sí, sí. La veritat és que abans ho deien, a partir de la segona quinzena d'agost, quan comença, ja comença a canviar el temps. Ara no canvia l'agost, no canvia el setembre, ni l'octubre, ni el novembre. Continua fent la mateixa calor. Si no fos perquè els dies cada cop són més curts i les nits més llargues, seguiríem amb les mateixes temperatures. Quim, com sempre, un plaer conversar amb tu. Que vagi molt bé. I ho deixem aquí, demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tingui molt bon dia.